Hola gent, què tal? Soc Xen de Luz, benvinguts un dia més a This World of Mine. Bé, l'últim episodi recordeu que estàvem al dia 3, que ara ho tornarem a veure, que ens havien atracat. Com ara veurem, va. Ah, no. No ens havien atracat? Bé, estic flipant ara. Bueno. Estem al dia 3 i... A veure què havien agafat. Havien tingut... Vale, deixa la pistola. Vale, teníem... Con hambre y cansado. Vale, resulta que... Bueno, no sé, és igual. Continuem. A veure, tenim aquest home que té hambre, o sigui, que faci una mica de menjar. Aquest, anem aquí perquè... Cansa d'hambre... Aquesta con hambre, vale. Vale, a veure, què podem fer? Què podem fer amb el que tenim? Una mesa con equipos en el que podemos fabricar medicinas, herbarias, vendajes y cigarros de liar. Això ho vull. Això què és? Alcohol, bueno, de moment no. Vale, això també ho vull. Tinc prou? No sé si tinc... Crec que no tinc prou, sí. No tinc prou. M'ha fabricat això que... Aquí, no ho puc ficar aquí. Ja, ficarem aquí. No puc ficar aquí, m'has enganxat, sí. Col·locar, vinga. I tu? Tu con hambre. Vale, sí. Hòstia, no puc. Vale, he de fer merdes d'aquestes. Tenim prou de fusta? No, tio. Buah, perfecte, ja comença el tema. Vale, tu tens hambre. Tu tens hambre, però ara necessito que vagis a buscar per aquí. Perquè necessitem entrar allà. Joder. Vale, tu. Vine cap aquí. Van lents, eh? Aneu lentets, nois. Va. Vine cap aquí. Buah, tio, és que no puc fer res. No, això no. Home, podria... Bueno, necessito una pala. Buah, necessito una pala. Joder, què li faig fer a aquest home? Va, anem a escoltar les notícies. Ja comencem a estar una mica fuquets, eh? Vale. Están escuchando Radio Pogoren. Lamentamos anunciar que nuestro colega Javan ha muerto esta mañana. Un francotirador le disparó de camino al trabajo. Le echaremos de menos. Vale. Això són coses que ens poden dir ja a una casa, hi ha coses i tal, però... Ara mateix no es diu gaire cosa. A veure, tu, vine cap aquí. No ho pots agafar, no? Què tenim més que puguem mirar? Hòstia, però és que... A veure, ajuda aquesta noia. Vale? I tu què? Vale, tu... Li he dit. Ho estàs fent? No ho estàs fent. Vine cap aquí. I ajuda-la. No pots ajudar? Joder, nene. Cansado? Pues venga, dorm. Tu. Tu. Anem a veure aquí què podem fer. Vale, tabaco de cosecha propia. Bueno, anem a fabricar perquè això relaxa, sembla. Però bueno, no sé, és que no hauria d'haver fet això, crec, però bueno. Vale, no, necessito fabricar medicina. Necessito medicina, però no tinc... Ah, espera't. Ah, vinga, fabricar. No sé ni què estic fent ara mateix, però bueno.
Vale, on estàs tu? Dormint, vale. Aquest també està cansado, pues venga, te vas a dormir. Quan acabis te vas a dormir. Vale. Vale. Joder, està mitja, si ho farà algú altre, va. Tu. Que mal que no hay café. Hòstia, tia, la veritat, tampoc. Demanis aquí per a Salolmo. Vale, con hambre. Pues haurà de menjar algú cru. Vale, i aquí no pot agafar res, no? O sigui, puc... No, es pot obrir, es pot obrir. Vale, vale, a veure què troba aquí. Què és això? Joder, de trueque, vale, perfecte. Materiales... Hòstia, vale, coger todo, però és que necessito fusta, tio. No hi ha res més? A veure, mira, vine aquí un moment. Aquí hi ha alguna cosa, també, però ja ho hem agafat, no? Ja ho hem obert. Ja ho hem obert. No, vull que vagis aquí. Què estàs fent? Ai, senyor! Vinga, a veure, aquí ho hem mirat, això, no? Ho hem mirat, no? O què? Ah, vale. Bueno, tia, però... Pues no sé. Vés a fer això. Vés a fer això. Però ja estem fuquets, eh? Ja he agafat tot el que hi havia aquí. Hòstia, sí que hi havia poca cosa. Ai, senyor. Aquest joc. Són les 3, encara. Jo crec que hauré de fer que vagi... Si em veieu que miro cap aquí és que estic mirant que s'estigui gravant bé la meva veu amb el micro, vale? Vale, con hambre. Tu no estàs cansado, tu estàs cansado, tu estàs cansado con hambre, tio. Ara... El que farem és que aquesta... Vale. Pff, joder, és que ara no, no tinc fusta, tio. Sí que hi havia poca fusta, és que no... No entenc. L'he gastat... Bueno, perquè he fet coses i, clar, l'he gastat, suposo. Hauràs de menjar, això. No hi ha més. No hi ha mà. Bueno, sigue con hambre, tío. Joder, jo què sé, què vols que et faci? A veure, tenim alguna cosa... Tu què? Ja estàs descansat? Però estan con hambre tots. Uf, no tenim res més, no, a fer? No, no podem fer res més, o sigui que... Vamos a acabar el dia. De lo que hay. Acabar el dia. Com a mínim no hi ha ningú que estigui enfermo. Vale. A veure. Vale, tu t'aniràs a rebuscar-se, ja està bé. Vaig a dormir, o sigui, vaig a vigilar los dos, perquè no vull que m'entrin. Anem a la casa fantasma? A veure, un moment. Casa medi, eh? Vale. La mayoría de los sótanos se han derrumbado, así que se me olvidó traer una pala y una... Vale. Vale, vaig a la casa fantasma perquè vull mirar que hi hagin coses. És que no puc obrir, no puc... No, em vaig a la iglesia, va. Anem a la iglesia. A veure, coses per intercanviar. Això... Vale, això. Això, hi ha alguna cosa més? No hi ha cafè. Hem de plantar cafè, vale, no. Això no. Vale, doncs me'n vaig amb això. Sí.
A veure, a l'església. Espero que no hi hagi ningú que ens toqui els collons, eh? Espero que no hi hagi ningú que ens toqui els collons. Vale. Aquí puc rebuscar abans d'entrar. Bé, ole. Home. Bé. Bé. Vale. A veure, la iglesia. Papal, papal. Papal, ¿dónde estás, papal? Mira el padre. Está fumando allá. Aquí hay gente. O ratas. Buah, tío. Vale. Oh, tío, pero necesito fusta, pero... Bueno, vaig a veure amb aquest home. Si puedo intercambiar alguna cosa. Ui. Ah, vale, es mou. Hòstia, pensava que estava com de front. Què tal, papa? Papal. Joder, tio. Vinga en els millors moments, no? Però així... O sigui, no puc intercanviar amb tu. O sigui, no puc intercanviar amb tu, no? Ah, vale, pensava. Vale. Oh. Vale, heridas, cobrir heridas. A veure, puc intercanviar... A veure... Ah, quiero esto. Si sentiu soroll és que estan fotent... O sigui, estan... Fa 3 mesos que estan arreglant el pis de dalt. 3 mesos. O sigui, espero que no se senti gaire. M'està amb tots els collons. No, calla, para de picar! Que estic en una guerra, collons. Bueno, venga. A veure. Quiero esto. Amo dona? Espera, què és això? Vale. Això ja ho tinc. Ah, això m'aniria bé. Vale. Quiero esto. Vale. Y esto también. Pero no me diu que... Ah, vale, que ho haig de ficar. Vale. Vale, espera, això no. Vaig a... A materiales, no, materiales no. Vaig a agafar això avui, vale? Algo más. Un altre... Vale. Trec una. Hi havia una menys. Vale. Vale. Això. No, no. Ara. Vale. Trato hecho. I medicines. Vale, això és heridas. Curar heridas. Vale. Què dius? ¿Qué hice, viejo? Uf. Vale, si agafo... Això. I... Què és això? Vale. Ah! Vale, te doy madera. No, no puc més. Joder, bueno, pues... Va. Això fora. Vale, pues nada. Te voy a quitar la madera, porque la madera la quiero para mí. Espera.
No, això tampoc era? Joder, a veure. Vale, doncs res. La medicina... Tampoc podia amb la medicina, amb això? No? Vale, perfecte. Bueno, espera't, que ja se n'està fent tard, ja. Nene, ja m'estàs tocando los huevos. Necessito menjar, necessito això també, però ja vindré, tio. Ja vindré. Què te doy? Muy generoso por tu parte. Nah, una mierda. A ver, espérate. Comida. Comida. Y más comida. Vale. Bueno, perfecta. Trato hecho. Perfecta. Y ahora rebusco aquí. Que m'havia deixat coses, no sé si tinc espai, suposo que sí, perquè he donat moltes coses. I me voy pa' casa. Que estaré... Bueno... Menjar almenys en tinc. Vale. Perfecte. Vale, tinc fusta amb la que podrem cuinar. I ja està, perfecte. I nos vamos. Bueno, no és tan malament. En principi els tenia els dos vigilant, o sigui que no hauria d'haver mort ningú. Bueno, mort. No ens haurien d'haver entrat, vull dir. Vamos allà, no? Venga, venga. Amiguitos. Dia 4. Molt bé, Kàtia. Nos han asaltado, tío. Pues estás vigilando, ¿no? Alguien intenta robarnos. Debe haberse asustado más que nosotros, así que hemos conseguido ayuntarlos. Bien. Qué mal que no tuviéramos armas. Ninguno de nosotros ha resultado herido y los atacantes no han robado nada. Podemos defendernos solos. Vale. Vale. Perfecta. Vale, pues anem a jalar, ¿vale? Cansada con hambre. Vale, pues tú. Tú que has sortit, vés-te'n aquí a descansar. ¿Dónde está el Pavel? Bueno, el Pavel ha descansat també i tu nos van a fer una comidita superguai, ¿vale? Espera, primer s'ha de fer aquí coses. Hola. Ah, vale. Vale. Això què és? Ah, es poden fer dues maneres. Ah, doncs ho fem amb això, que en tenim més. Faig dos, tres... Així. Sí. Quatre. Vale, fabricar. I aquests dos que estiguin aquí. Vale, no ens queda res més, no? Bueno, ens queda això, perquè ja tenim ganzúa, vale? Ah, hauríem de poder fabricar ganzúes, no? Vale, tu, vine cap aquí. Vale, llavors tu vés a fer menjar. Està bé perquè amb el que estan taladrant al pis de dalt sembla que estigui realment en una guerra, la veritat. Vale, anem a fer això. Només en puc fer un? No. Com que només en puc fer un? Ets un altre? No, però... No entenc que només en pugui fer un. Que has de fer un en un? No, no, abans ho podeu fer. No, però no entenc. Ah, perquè només tinc un d'això, vale.
Vale. A ver, a tú. Vale, tú jala. Y tú vine cap aquí. Que sí, que espera't. No me fio un puto pèl, per això, però bueno. Intentem. A veure què passa. A tu, fes un altre plat. A veure, nene, que vas més lent. Per ser el rápido, hagamos un trato. Vale, a veure què em diu. Què tens? Vale. Vale, vull una ganz... vull més ganzúa, vale? O sigui que... Què te doy? Te doy un poco de azúcar. Vale. I... Què vull més? Medicines? Home, això estaria bé, perquè això és una lata de mierda. I això és... I això. Vale. Què et dono? Què és això? Vale, això és fertilitzante. No vull fertilitzante. Buah, tio. Ara no vull donar-te res més. Et dono això? Vale. Menys d'això. I un altre d'aquests. Vale, perfecte. Trato hecho. Miet. Molt bé, pues vuelve tu, con tu gente. Sembla perfecte. Molt bé. Molt bé, nenes. Pues tu menja, va. Que tens gana. I tu hauries de fabricar... Vale, ja no n'hi ha per fabricar o què? Vale, con hambre. Vale, tu menja. Vale, tu... Tu potser... Menja't una latilla. A tu no et donarem tant menjar, ho sento. Vale, cansado. Pues vés-te'n aquí. Cansado. Estan aquí. No sé qui he dit que vagi cap a on. A veure, tu cap a on vas? Allà, vale, doncs tu aquí. Vale. Vale, perfecte. Doncs ara tu... El que faràs... És... Anem a veure aquí. A veure si podem millorar coses. Bueno, si podem fer coses. Vale, seguim amb el mateix. No vull, això no ho vull. Això ho podem millorar? No, vale. I aquí podem fer alguna cosa? Sofà. Buah, tio, a veure, i aquí podem millorar això? No, vale. Però el que faré és que, vale, vés tu a mirar aquí dalt. A veure què hi ha allà. Almenys està caliente, sí, estem calents. De moment estem calents. Va, aquests cansados que els es recuperaran de seguida. Tirit, a veure què tenim en aquest armari. A veure si tenim algun recurs que estigui bé.
I ja ho tindríem tot, no? Ah, no, n'hi ha un altre allà baix. Vale. A veure, què tenim? Bé. Bé. Ei, aquí baix podem anar-hi? No, vale, ja no tenim ganzúes. Podem fabricar ganzúes, tio? És que jo crec que hauríem de poder fabricar ganzúes d'alguna forma, no? Bueno, a veure, espera't. Bio. Ah, mira, història. Día 4. Llevo más tiempo aquí que cualquiera de mis amigos y parientes. He conocido a gente famosa y los lectores creen que mis entrevistas son divertidas e incisivas, pero cuando intento escribir mis experiencias me quedo en blanco. Quiero buscar y abrazar a mi familia, no escribir sobre ellos. Ojalá los hubiera visto más a menudo. ¿Arrastrar para más? No sé qué vol dir. Aquí Katia. Crecí en esta ciudad, pero me fui a la extranjera a estudiar y empecé a trabajar como periodista. Estuve muchos años fuera. Cuando los problemas se convirtieron en una guerra, me eligieron para informar de ello, pero me habría presentado voluntaria. Tenía tantas ganas de saber cómo estaban mis padres, pero era demasiado tarde. Encontré mi casa en ruinas y mi familia había desaparecido y llevo buscándolos desde entonces. Vale, bebedora de café. Pues ahora farem una pala y farem una mica de cafalillo. Ahora anem a veure, porque no he llegit la bio de los otros. Vale, que no te bio. Esto, antes de la guerra era un dueño de un restaurante, hasta tenía mi propio programa de televisión, La Cocina de Bruno, seguro que lo has visto. Visité lugares preciosos en los que me grababan cocinando platos exquisitos. Ahora nada de eso parece muy importante, ¿no crees? Ahora tienes suerte si le echas el guante a una lata de carne o una bolsa de arroz, y quién sabe cuánto durará esta guerra. Vale. Y al Pavel, ¿qué diu? Antes de que este salto empezara, vivía con mi mujer y mi hijo en la mejor zona de la ciudad. Hace mucho tiempo que no los veo. Espero que estén bien. No me va muy bien, como puedes ver. ¿Quién necesita jugadores de fútbol en la guerra? A nadie le importan los deportes cuando cualquier día podría ser el último. Así que rebusco en las ruinas, como todos, con la esperanza de que todo mejore. Bueno, pues a veure, senyora. És que es para quan faig això. No volia que es parés. Anem a veure. Mira a veure si podem fer alguna cosa. Estem igual. Vale, estem tots bé? Bueno, aquest encara està cansado. Encara està cansado. Podem pujar i això? No. Això ho podem millorar. No. Necessitem més fusta? Vale. Vale, anem a acabar el dia? Va, ja està. Vale, estan tots bé. Estan tots bé, puta mare. Acabar el dia. Ja farem la nit. Vale, aquest anirà a rebuscar. No, vigilar. Vigilareu els dos que esteu descansadíssims. Casa fantasma, edificio pequeño. Encien su hijo, siguen vivos y van tener a rayo los sacadores. No, no, a los abuelos no. Vale, pues res. Anem a la casa fantasma, que no hem mirat prou a la casa fantasma. Si no tinc ganzúes, o sigui, no puc fer gaire cosa. Vinga, si puc agafar més coses. A la casa fantasma encara ens hi queden cosetes per fer. O sigui que... A veure... Intentarem agafar tot el que puguem. Vale... Vale, no hem mirat aquí dalt. He de mirar aquí dins, què hi ha? És una rata, és una rata. Anem a mirar aquí dins. No, no hi ha ningú. Me cago en la puta. Bueno, va, anem a carregar-nos això, va. Ui. Ui, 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 què és això? Què és això? Hòstia puta, una rata, joder. Susto. Va, entra. Ui, va fer tot un salt. Bé, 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 bé. Bé, bé, bé. Una de fusta només, per això.
A ver, ¿qué hay aquí? Querida Subira, llegamos a este país porque creíamos que estaríamos seguros, pero justo entonces lo alcanzó la guerra. Pero no te preocupes, estoy bien. Te escribo mientras espero a un hombre que me puede llevar de contrabando a un lugar seguro. Ahí pediré asilo, y en cuanto lo tenga, te traeré aquí para que podamos estar juntos de nuevo, lejos de tanta guerra y miseria. Resiste y reza por mí, Coffee. Vale, la Subira a lo mejor nos la trobemos a algún lugar, no suposo. Vale, aquí no puc fer res, tío. No. Vale, pues baixem. Aquí no hi havia res més, no? Aquí podia sortir, sí. Què hi ha aquí? No hi ha res, no? No, vale, doncs baixem aquí. Què fas? Per què baixes per aquí, tio? Mira que podies... Ah, no, vale, per aquí no es pot. Vale, mireu aquí dins. Aquí dins... Hi he entrat abans? Sí, ja no hi ha res. No, no, no. Vale. Anem cap avall. Hòstia, aquí havia de... Vale, doncs no hi ha tantes coses, tio. Hoja de sierra, tio. A veure, aquí... Vale, aquí sí que no havia mirat. Vale, vale, vale. Buah, tio, però només tinc un de fusta. Això és molt poc. És molt poc. Però bueno. Ja no podem anar enlloc més, no? No, no podem anar enlloc més. Doncs marxem. Picant tot el puto dia. Ai, Dios. Bueno, doncs tornem cap a casa. A veure què tenim, a veure què ha passat i ja ho deixarem. Bruno ha vuelto. Día 5. Hoy he conseguido un buen botín. Mira lo que tengo. Y ahora a ver qué pasa. Vale, tranquila. Noche tranquila. Perfecta. Vale, doncs... Estem al dia 5. De moment estem bastant bé. Com tenim aquesta gent. Vale, bueno, però això és normal. I en principi, bueno, tenim, crec, per tots. O sigui que bé. Bé, doncs, ho deixem aquí, estem bé, vale? Portem 5 dies i estem bé, i bueno, però encara té que venir les coses guai, segurament, però bueno, jo crec que anem bé, de moment, vale? O sigui que, com sempre, doneu-li un like, que sempre agrada molt veure un like per allà, val? Subscriviu-vos al canal si voleu seguir veient aquesta sèrie i les altres que estic fent, i recordeu que tenim directes a Twitch, de tant en tant, ara amb Dark Souls 3, en principi dilluns i dijous, o dimecres, depèn. Ja ficaré uns horaris una mica més normals. Bé, una mica més normals no, una mica més específics, però bé, de moment em podeu veure a Twitch, em podeu veure a YouTube, i podeu compartir tot el que faig per les xarxes socials. Així que ens veiem aviat. Adéu!